pluszowy śpiewa wam. Mówią o mnie miś uszaty, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś. Znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie... Les històries de l'osset pelut. Śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś. La Guardiola. La meva guardiola cada dia pesa més. Me n'alegro molt, perquè aviat hauré de fer moltes despeses. Una caixa de colors per la Cai, que fa els anys, una pilota per en Fumet i flors per la tieta Crec-Crec. Necessitaré molts diners, però com que he anat guardant diners a la guardiola, ho podré comprar tot. En Panxó avui s'ha donat que és molt útil fer guardiola. Faluc! Faluc! Cridava en Fumet molt excitat. Tenim un problema molt gros. En Panxó ha perdut els seus diners. No els he perdut, no, el corregia en Panxó mig plorós. Els tenia en una caixa i han desaparegut. Potser els tenies en algun altre lloc i no te'n recordes. No els he posat en lloc més. Eren dins una caixa damunt de la taula i només en queda una mica. Tota la resta ha desaparegut, explicava en Panxó. Si no t'ho creus, vine i ho veuràs tu mateix. T'asseguro que la caixa era gairebé plena. Tots els diners que m'anava donant la tieta els posava aquí. Veiem... Potser som per algun racó de l'habitació. Per cert, no estaria malament que l'endrecessis una mica. Què és això? És preciós. D'on l'has tret? Te l'han regalat? No, en Fumet i jo el vam comprar fa uns dies. I estava molt bé de preu. Va molt fi, mira! No pot ser que siguin en aquesta capsa, se li acudien en Faluc. No hi són pas! Aquests bombons eren boníssims, respongué en Panxó. Ahir me'n vaig fer un fart. Encara en queden 3. Tasteu-los? Exquisit. Qui te'ls va donar? La tieta Crec-Crec? Oh, no! Els vaig veure a l'aparador de la pastisseria i me'ls vaig comprar. No em pensava pas que sortissin tan bons. Mira, amb aquest paper faré un estel preciós. El vaig comprar ahir i encara no he tingut temps de fer-lo. Panxó li demana de sobte en Faluc. D'on has tret els diners per tot això? Què vols dir? De la meva caixa en tenia molts. Ara ho entenc. Agafa paper i llapis i escriu. Quant valia el cotxe? No cal que m'ho diguis. Només cal que ho apuntis, d'acord? I després afegeix el que et va costar el paper. I el preu dels bombons. I suma el total que t'has gastat. I també compta quan queda a la caixa.
Ara sí que surten els comptes, va exclamar en Fumet. Si no haguessis comprat aquestes coses, ara tindries tots aquests diners. Veus? T'has gastat els diners en coses sense importància. Això no és manera d'estalviar. Sí, tens raó, ara me n'adono. Però era tan fàcil obrir la caixa i treure els diners. Els hauries de posar en una guardiola en comptes d'una caixa. En tinc una, se'n recordà de sobte en Panxó. Me la va donar la tieta Crec-Crec, però no se m'havia acudit de fer-la servir fins ara. Jo no obriré la meva guardiola fins que sigui ben plena. I no em gastaré els diners en foteses, com ha fet en Panxó. Estalviaré diners molt temps. I sabeu què em compraré amb els meus diners? Doncs una bicicleta. O potser una altra cosa. Bona nit. Poranna dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią mnie.